Hola, bon dia. Tenim problemes tècnics que ens impedeixen, per exemple, començar el Telenotícies com ho fem habitualment amb el sumari de titulars, així que anem directament a les informacions. Dos anys després d'independitzar-se de Tarragona, la Canonja tindrà vigilants municipals. A hores d'ara, la policia local de Tarragona encara hi patrulla, però per poc temps, perquè a l'abril els vigilants ja estaran operatius. Fins al maig conviuran amb els seus companys tarragonins i a partir de llavors ja treballaran sols. 350 persones opten a les 5 places que hi ha. És evident que no podem introduir aquesta informació, no podem de moment oferir informacions, així és que els deixem amb l'edició de Barcelona del Telenotícies Comarques. Demà hi tornarem, esperem que amb més sort. També el 28 d'abril es posen en marxa dos trens d'alta velocitat diaris entre